Bé, emprenem l'última sessió d'aquesta jornada, d'aquesta densa jornada planificatoriana, amb la intervenció de Manuel Baixau. S'ha parlat aquí de la veu personal d'alguns autors, abans hi havia Joan Tudó, Anna Vallbona, crec que Manuel Baixau és també una veu indiscutible, molt personal, molt reconeixible de la literatura catalana actual. Un escriptor polifacètic, va estudiar Belles Arts, i la seva primera obra, Espiral, un recull de contes, que el 2010, aquest procés incessant de reelaboració, i que altres, de la manera potser planiana, va refer i va tornar a publicar-se el 2010 a l'editorial Columna. En aquest sentit, els seus llibres també es caracteritzen per fusionar això, cultura, literatura, en exposició transversal de les arts. Més tard va publicar el 2002 Verso, que era una novel·la, i la següent segurament és una de les que potser va donar més popularitat, més projecció, L'home manuscrit, que va aparèixer el 2007 a Proa. Gran èxit de vendes, nombrosos premis, una consolidació d'aquesta veu de l'autor suecà, és a dir, una sueca, que viu al mateix carrer Sant Josep de Sueca. Després va venir La cinquena planta, a Proa, el 2014, Premi Creixells i Premi de la Crítica dels Escriptors Valencians, i llavors aquest volum que va portar Manuel Baixau i Ningú no ens espera, un recull de proses, en realitat és un recull d'articles del Suplement València del País, en què ja al llarg de les seves pàgines, que a més és aquesta fusió, aquest complement del dibuix al llarg de les seves pàgines, en la literatura, i en alguns llocs ho has llegit i ja apareix per aquí mig. Fuster, un tal Fuster, que es tenia el millor amic de Josep Palacios, que també abans ha aparegut esmentat. Un tros de finestra de la casa número 10 del carrer de Sant Josep, amb la resta de ferro pujat en primer germà, i amb un paper adherit en cèl·lula al vidre. No hi ha ningú a casa, diu la nota escrita a mà en majúscules. Fuster la posava cada volta que eixia de viatge. Fa 17 anys que Fuster falta. A partir d'aquí després, en un altre lloc, per exemple, en aquest procés que abans comentava en Xavier Pla i que s'ha comentat també de models i contramodels, d'alguna manera també Manuel Baixauri interroga i s'interroga en relació amb Josep Pla i discuteix fins i tot amb Josep Pla i és capaç de discutir-lo per a Sílvia, no? Sobre la visió de l'art que apareix en Notes per a Sílvia. Hi ha un fragment on parla d'art. L'he abordat amb interès. És un text que dispara contra l'art modern i algunes de les seves batums. És higiènic, desmitificat. Els cànons de la història de l'art recent són encara massa arbitraris. Sovint la personalitat de museus i mitjans de comunicació deifica i blinda. Contra tot qüestionament, no d'autors febles. I cal que algú qüestioni. El text de Pla, però, de set. El seu qüestionament recorda massa el reaccionari de Carreró, que en poc sentit l'art desqualifica, humiliat, allò amb què no connecta. Tot i així, és capaç de reconèixer un cert mestratge. La lectura de Fuster et pot dur a Pla, a Montaigne. Montaigne, els clàssics romans i grecs, els clàssics de Joyce, hi ha una expressió que he escoltat al comissari del mostre, l'Antoni Martí, que Fuster és com una enciclopèdia que t'obre els mons, doncs Fuster i Pla ho són. En qualsevol cas, el seu darrer llibre, Ignot, la novel·la Ignot, publicada el 2020 a Periscopi Premi Llibreter. Com deia, una veu consolidada de les nostres lletres, coneixedor de Pla i Fuster, i que ens fa molta il·lusió, ens fa molt contents que siguis avui a la nostra lletra. Moltes gràcies, Manuel, i endavant. Moltes gràcies per convidar-me. He de dir que m'imposava molt haver de cloure jo la jornada, perquè no sóc un especialista, no sóc un erudit, només sóc un lector, però com que m'ha tocat parlar l'últim, sabia que ja ho havíeu dit tot sobre Pla i Fuster, però no ser reiteratiu, he escrit unes notes personals subjectives i ho he titulat així: Set lliçons que he après de Fuster i de Pla. Ara fa 26 anys, el 1996, vaig comprar un pis al costat de la casa on havia viscut Joan Fuster. El pis estava ple de goteres,
Necessitava una restauració a fons, però tenia molta llum natural. El paviment era hidràulic, de mosaic multicolor, les portes de molina vella i vidres historiats, els sostres altíssims. I tenia un terrat a la mateixa altura que l'habitatge, un terrat que podia fer de terrassa. Vaig ajudar cada dia els operaris que la feien, obrers, fusters, lampistes, guixaires, pintors. Vaig fer tasques que no havia fet mai i que em deixaven al final del dia baldat, o com deia ma mare, fet un axioma. Cada vespre, havent acomiadat els operaris, eixia al terrat i seia amb una cervesa ben freda a les mans. Era la glòria, aquell quart que passava mirant terrats veïns, antenes, dipòsits d'aigua, algun gat, fils d'estendre i núvols mai iguals, mentre que dormia els globs que, amb l'estómac buit, em produïen una plaent nebulositat mental. Al costat mateix hi havia la casa de John Fuster, deshabitada des de feia 4 anys. La nebulositat mental em disparava la imaginació i a voltes tancava els ulls i m'infiltrava a ca Fuster. Passejava per les habitacions del primer pis, en penombra, evitant entropessar amb els llibres que s'hi acumulaven pertot. Alguna volta vaig sentir parlar a la planta baixa, rialles, alguna exclamació. Fuster devia tindre visita. Sovint, el que sentia era el tecleig de la màquina d'escriure, un tecleig rítmic, compassat, amb silencis, que assossegava. En una d'aquelles visites vaig tombar una pila de volums polsosos. «Heu sentit això?», va dir algú des de baix. Vaig tornar darrere i anava a restituir la pila, però se m'anticipà un home vell, prim i alt, vestit amb guardapols. Don Juan Fuster, pare de l'escriptor. El vaig reconèixer perquè tinc una foto seua al meu despatx de director de l'Escola d'Art, on faig classes. Don Juan, d'ofici escultor i mager, fou director de la mateixa escola durant molts anys, quan jo no havia nascut. «Ja ho faig jo, no es preocupe», em va dir. Quan vaig obrir els ulls, Don Juan ja no hi era. Hi havia les antenes, els dipòsits d'aigua, els núvols, el cel s'havia enfosquit. La primera volta que vaig parlar amb Fuster fou en un dinar de l'Ajuntament a la muntanyeta dels Sants. Jo hi era perquè aquell any havia dibuixat la coberta del llibre de festes. Hi havia, a més d'ell, una colla de personalitats de la cultura. Els escultors Miquel Navarro i Andreu Alfaro, els pintors Toledo, Manolo Boix i Armengol, etc. Algú em presentà a Fuster. Tremolant, vaig dir-li alguna cosa per fer-me el graciós. Per sort, no recordo quina. I ell em va mirar fixament, mut, amb les celles alçades, celles de mussol, durant un lapse que se'm feu etern. Em vaig sentir ridícul, travessat per incontables agulles. Primera lliçó, no vagis de gracioset. Fuster va tindre pietat i em va dir, a cau d'orella, «Tu saps qui són tota aquesta colla?», referint-se als il·lustres comensals. «Qui?», vaig fer. «El cotolengua del Sisca», va dir. Ciprià Sisca, que també hi dinava, era el conseller de Cultura de la Generalitat Valenciana en aquells temps. Un cotolengua és un centre que acull persones discapacitades. Jo encara no escrivia, era només pintor. Amb un altre amic pintor, Fuster es va convidar a seguir la tertúlia a sa casa. Abans d'anar-nos en del dinar, un alt càrrec de conselleria ens va oferir, davant d'ell, entrades gratis per a un concert que es feia aquella nit a Alzira. Quan l'alt càrrec s'allunyà, Fuster ens va dir: «Si aneu al concert, no poseu els peus a la casa». Segona lliçó: «No et vengues per un pla de llenties». Vam eixir de ca Fuster a les 3 de la matinada. Quan Fuster mor, jo apenes havia començat a escriure. No havia publicat res. El primer llibre que seu que vaig llegir fou el Descrèdit de la Realitat. Vaig continuar amb el Diccionari per a Ociosos, Consells, Proverbis i Insolències i amb el diari.
Què em va semblar l'assaig posterior? Eren textos sense conclusions, amb aire de temptativa, d'intent. Temptativa, intent, sinònims d'assaig. Fuster és un escriptor de punts suspensius i d'interrogants. M'agrada com Josep Iborra il·lustra el seu estil. Quan Fuster es posa a escriure sobre alguna cosa, diu Iborra, sembla que vol jugar una partida, que fa les seues jugades amb una estratègia, amb una voluntat tensa i pacient d'aclarir els punts en qüestió. Se'ho pensa, se'ho mira i remira. Ara mou un peó, ara un altre, avançant o reculant. Quan escriu, ja li borra, Fuster juga una partida d'escacs. Amb qui? Amb ell mateix. I, és clar, amb el lector. De fet, escriu com si el tinguera davant del lector. I trobem un diàleg fet de preguntes i rèpliques, d'acords i de diferències, d'exabruptes i de bromes. Ingredients dialèctics que fan els seus escrits profunds i alhora divertits. No hi ha deserts de paràgrafs, costosos de travessar. Fuster s'hi mou a cops. Quins assagistes coneixeu que siguen tan amens, tan divertits de llegir com és Fuster? Als seus textos hi ha la frescor de l'esbós. A mi m'encanten els esbossos, els apunts, les obres de petit format. De Pinazo i de Sorolla, per dir dos pintors valencians de renom, m'interessen molt més els apunts que no les obres de gran format fetes en càrrec. Aquesta frescor jo també la trobo en Fuster, perquè Fuster és brillant en les distàncies curtes. Tercera lliçó. Si escrius, no deixes que el lector s'adorma, interpel·la, mantint sempre la seva atenció. Així, primer em vaig acostar al Fuster escriptor, humanista, literat. Però si Fuster havia esdevingut un personatge icònic, si la gent amistosament l'anomenava el papa, no era precisament per la seva excel·lència literària. L'excel·lència literària no atrau el públic ni els mitjans de comunicació. Menys encara si s'expressa en una llengua que la gent no ha pogut aprendre a llegir, una llengua absent als mitjans de comunicació i a les escoles, perquè aquest era l'entorn desolat en què va viure, en què va escriure Fuster. En una carta, Fuster, eufòric, conta al remitent que a Sueca el llibreter havia aconseguit vendre 12 exemplars de Nosaltres els Valencians. 12 exemplars. I estava eufòric. A un escriptor, per genial que siga, no li posen bombes a casa, no l'intenten assassinar, sinó és que toca unes altres tecles, alienes a l'art. Ho hem vist fa poc amb Salman Rushdie, ho vam veure constantment amb Fuster. Encara després de mort, la seva casa ha sigut objecte d'atacs i de pintades. Com que he vist paret per paret, he hagut de telefonar més d'una volta a l'Ajuntament per avisar que havia hagut algun nou atac. Suposa que coneixem una pel·lícula de Wim Wenders que es diu Paris, Texas. A mi, d'aquesta pel·lícula, el que més m'agrada és el principi. Com comença? Hi ha un individu que camina sol per un d'aquells deserts inacabables que hi ha als Estats Units. Camina atordit, sense saber on va, alienat, absent de si mateix. Quan algú l'aborda i intenta ajudar-lo, al principi ni tan sols parla. La resta de la pel·lícula tracta de la seva recuperació i de l'assumpció per part d'ell d'un passat traumàtic. Aquest personatge podria ser una personificació del País Valencià, que per no tindre no tenia ni un nom propi. Què fa Fuster? Estudia a fons el passat del país, analitza les causes de l'alienació i projecta possibilitats per a una recuperació fonamentada en l'autoconeixement i en l'autoestima. Qui som? D'on venim? Cap a on anem? Això planteja nosaltres, els valencians. Que els valencians puguen despertar i interrompre la inèrcia d'assimilació per un altre país i per una altra cultura no agrada a aquest altre país i a aquesta altra cultura, que no sols ostenten tots els poders, sinó que compten amb la indiferència d'un poble somnolent
i desarticulat. Nosaltres els valencians, pel que diu i per l'eficàcia amb què ho diu, és un cudol llançat a un estany d'aigua estancada. Hi havia molts poders que se sentien amenaçats pel llibre i que volien impedir que el seu missatge arribara a massa gent. A qui va arribar el missatge? Els primers rapats de joves que tenien els pobles a estudiar a València i que veien en Fuster un programa de normalització suggestiu, una tasca a fer en tots els ordres de la vida social contra la búdia imperant de la València castellanitzada. Des d'aleshores, els valencians hem avançat molt menys del que alguns haurien volgut, però tot el que hem avançat com a país i com a cultura no subsidiària ve d'aquest llibre. Jo soc un dels a qui el llibre va transformar. Quin intel·lectual té avui dia la capacitat de transformar ningú, de mobilitzar consciència, com ho va fer? Quarta lliçó. Tu i el teu poble no sou qui us han fet creure que éreu. Sou molt més que això i teniu dret a fer un camí diferent al que us han adjudicat. Un altre aspecte de l'obra de Fuster que em fascina és un cartell magnífic. Un cartell en el sentit en què ho diu George Steiner. Porta les cartes dels grans autors a altres persones. Fa d'intermediari, de cruïlla cap a diferents vies de coneixement. És impossible llegir Fuster i no sentir-se empès a llegir Montaigne, Camí, Rabelais, Ausias Marc, Voltaire, Bertrand Russell, Pla. No és només que Fuster forma part de la meva tradició, sinó que, gràcies a ell, també la formen aquests i altres noms, amb la riquesa que això suposa. La seva dieta cultural era exquisida, i no només quan parlava d'escriptors, sinó també de pintors o de músics. Cinquena lliçó. Nodreix la teua ment amb el millor de la cultura. Tot és possible a partir d'aquesta base. Fuster va dur a Montaigne, a Russell, a Camí i també, com he dit, a Pla. El primer que vaig llegir de Pla són les notes disperses. És a dir, vaig començar a petits blocs i de seguida vaig retrobar la frescor de l'apunt, de l'esbós, de l'acumulació, del col·laix de textos breus. Al final del prefaci de la vida amarga, Pla, sobre el conjunt de la seva obra, escriu: no sé pas si he arribat a un resultat. No podria pas assegurar-ho. Unes tentatives. Unes tentatives. Semblant al que dèiem adés respecte a Fuster. També diu: la nova obra no és perentòriament més que una edició de fulls d'un diari íntim vastíssim, unes reminiscències de la cendra de la vida. I també Pla em feu de cartell. Rousseau, Leopardi, Tolstoi, Pascal. De les notes disperses vaig passar al quadern gris, dietari que em feu addicte a l'autor i a qui no he parat de tornar, de tant en tant des d'aleshores. Què n'he après, de Pla? Moltes coses. La més important, sisena lliçó. Es pot escriure sobre qualsevol cosa. No hi ha res que no pugui ser matèria de literatura. L'ha escrit sobre tot el que l'atzar li ha posat al davant. Des d'un infart de miocardi patit per ell mateix, fins a la producció de caspa, de caspa física, d'alguns individus que va conèixer, fins a una apologia de l'orinal. Que es pot escriure sobre qualsevol cosa que ho vaig experimentar personalment quan publicava columnes a la premsa. Aquells dies en què havia de lliurar l'article tant sí com no i encara no sabia de què escriure. Això em passava sovint. M'hi vaig agafar a qualsevol detall, a la més mínima insignificança, i el teclat es posava en marxa, primer al trot, després al galop. Passats els anys i vist en perspectiva, crec que aquests articles, els escrits sense un tema clar, els escrits sobre qualsevol cosa, són els menys dolents que he fet, els que van més al fons. Soc dels que creuen que el quadern gris és el seu millor llibre, però així com de molts autors, quan n'has llegit el cim, no t'avelleix dedicar temps als altres obres, diguem-ne menors, això no em passa en Pla.
perquè el que m'agrada és tornar al seu estil, una manera d'escriure que desenfita per la sobrietat, la claredat i la manca de retòrica. I l'estil el trobes en tots i cada un dels seus papers. I vull acabar parlant precisament de l'estil. Un escriptor és una veu, un punt de vista únic, una manera singular d'expressar-se. Pots estar d'acord o no amb el que diu, pots compartir amb ell els temes que l'obsessionen o no, però si té talent, la seva veu et seduirà. És el que passa amb autors com Faulkner, com Thomas Bernhard, com Borges, com Proust, com Kafka. Tenen una veu tan seductora que un gaudeix llegint-los sempre, parlen del que parlen, perquè més que el que diuen t'encisa com ho diuen. Pla i Fuster són alguns d'aquests autors privilegiats. Ens agrada dir que els seus llibres més inspirats, però també la correspondència, les proses de circumstàncies o els aforismes. Un estil tan potent, tan marcat, té un perill, els epígons. Quan Pla i Fuster esdevenen tradició, un està tentat, si ve al darrere, de contagiar-se del seu estil. Això, però, pot convertir-te en una onda descolorida seua. Setena i última lliçó. Som irrepetibles. Assimila la teua tradició. Suma tot el que pugues. Però escriu només com tu ets. Ningú no és com tu. Tu no ets com ningú. Actualment, continua eixint al terra de casa al final de la jornada i sol veure una cervesa ben freda. La casa de Fuster ja no està buida. Després de molts anys i un fum de reformes, és un museu que cada dia visiten individus que venen de tot arreu i grups d'estudiants més o menys sorollosos i on es fan xerrades i concerts. Sovint encara tanca els ulls i la recorda com era abans, amb aquells passadissos en penombra, talment un bosc de llibres, amb Don Juan Fuster vestit amb guardapols, perdut per allà. I encara sent, a voltes, el tecleig rítmic assossegant de la màquina d'escriure, o, qui sap, una conversa a baix. Com aquella que es produí quan, tornant del Golf Pèrsic, un viatger en portalès tocà la porta i, en obrir-se aquesta, va dir: «El senyor Fuster, per servir-lo, vos sembleu...» «Sí, el mateix. Deixeu que entrar, sisplau. Gràcies.» Molt bé. I també un agraïment especial a l'equip de la Fundació Josep Pla, a la Marta, a la Mireia, a la Tanya, a en Nil, i a l'equip de la càtedra Josep Pla, també en Nil mateix, l'Àlvaro i en David. Moltíssimes gràcies a tots i esperem retrobar-vos en una propera ocasió amb motiu de Josep Pla i de Joan Fuster. Per sort, en aquest sentit, si podreu trobar les publicacions, o sigui, publicaran les intervencions, que el presentarem el llibre, evidentment, i a més que tindrem aquesta conversa infinita, si tot va bé amb aquesta exposició, que anirà cap a València i tindrem ocasió de poder-ne seguir parlant. Moltes gràcies de veritat a tots i a totes i fins la propera.